Encara que de vegades l'etimologia dels topònims resulta controvertida o variada, en el cas de la denominació de Llinars del Vallès coincideix per unanimitat. Llinars significa que han sembrat de lli, i la primera referència d'aquest nom la trobem l'any 1919. Segons els estudiadors que han estudiat el municipi, els llinarsens de 500 anys enrere eren majoritàriament pagesos, si bé, segons es dedueix del registre de focs de les llars, al segle XVI, alguns alternaven el conreu amb la producció textil, la qual cosa porta a pensar que és lògic que el cultiu d'allí fos un tret significatiu del municipi. Aquesta tesi està reforçada pel llibre del Martí Boada i en Josep Gordi L'evolució del paisatge vegetal de l'antiguitat del segle XVIII al Vallès Oriental. Cases, horts, vinyes i camps de cereals eren els principals elements que configuraven el paisatge agrari del Vallès al segle X. En quant a la forma com s'escriu Llinars del Vallès, cal dir que el 1982 es va fer una consulta a la Direcció Política Lingüística de la Generalitat i es va considerar que la forma correcta era més refinal i es va substituir per l'antiga forma sense R.